Doncs Sí que no, és tot a favor! I tu on vas amb aquesta cara tallada? Que em parlarà dels creuers? no m'ha agradat massa, no? Contaminen molt. Saps que un creuer contamina igual que 12.000 cotxes engegats? Què dius? Els vaixells no contaminen. I tant que sí. Un creuer com aquest emet més diòxid de carboni que un avió de passatgers. Va, home, menys que xarxa i més que un creuer pel Mediterrani. Serà el millor viatge de final de cursa en tot temps! Jo continuo pensant que era millor fer una ruta pel Delta de l'Ebre. És el vaixell més gran del món, és fantasia i emoció. Posem